I per donar resposta a aquesta necessitat legislativa, doncs en aquest moment hi ha dos departaments treballant en dues línies del govern de la Generalitat de Catalunya. Per una banda, el Departament d'Empresa i Coneixement, que és el nostre, el que depèn l'Agència Catalana del Consum, però també el Departament de Salut, que estem estudiant eines legals, el tema és estudiar eines legals, eines de treball també que siguin possibilistes i que estiguin al nostre abast perquè pensem que les puguem aplicar el més aviat possible. Fomentar l'educació, la seguretat, perquè els nens, el valor més important i el bagatge més important que els hi podem donar, doncs és una bona educació. No podem prohibir que utilitzin internet, però sí que els podem ensenyar com fer-ho i com treure profit d'aquesta eina tan important.